No va ser possible prendre la sisena posició de la taula al Sant Just. L'hoquei Olot va perdre a domicili per 5-2. Frederic Hinojal va avançar els barcelonins, tot i que Lluc Jiménez va igualar el marcador poc després de penal en un gol que va donar esperances als de Jordi García. Pau Flores, molt encertat en aquesta acció, aturant la pena màxima. Els àrbitres van ensenyar targeta blava a Joan Mangas i el Sant Just ho va aprofitar per posar la balança a favor seu. Eduard Fernández va avançar els locals, Borja López va fer el tercer i abans d'acabar la primera part, de nou, Fernández va transformar el penal. A la represa, una altra vegada Fernández, de penal, va ampliar l'avantatge del Sant Just. Quan faltaven 10 minuts per acabar el maig, Ferran Sacrés va posar el 5-2 definitiu, just després que Marc Prat errés una falta directa. Ens han fet el 2-1 i a partir d'aquí crec que hem volgut anar a buscar l'empat massa ràpid. I llavors en 2 minuts, quan et fan 3 gols en 2 minuts, en 1 minut i mig, costa molt remuntar aquests partits. I a més aquesta categoria amb aquest grup. Ha sigut un partit més complicat del que el resultat diu. Ens ha costat molt, sobretot tindre velocitat en el joc, els primers minuts. Al final ho hem aconseguit. Els olotins no poden pujar fins a la 6a plaça, que es queda el Sant Just. De fet, amb la derrota, els jugadors de Jordi García cauen a la 8a posició i buscaran la victòria a la pista Josep Jou en la darrera jornada de Lliga contra l'Alpicat dissabte a les 8 del vespre.